moltes gràcies per comptar amb un equip. De fet, jo he coordinat un equip de treball que en 3 o 4 anys ha fet un estudi, una recerca i ha sumat 40 col·laboracions, quasi bé, per fer una reflexió sobre com ha estat el proveïment alimentari d'una ciutat com Barcelona. M'agradaria doncs que avui veiéssiu la història no com aquella assignatura que costa de passar en els estudis quan vas a l'escola, sinó com a una eina que et permet conèixer circumstàncies diferents, unes interrelacions entre la societat i l'economia i la política que doncs també poden ser útils, no exactament mai es pot reproduir, però ajuden a pensar que aquest món que tenim ara, que té només 200 anys, el món industrial capitalista, no és l'únic que coneixem, l'únic possible. Comencem per una cosa que és bastant òbvia, que és el proveïment alimentari no és un fet individual, ha de ser mereix respostes col·lectives, perquè necessita una col·laboració intergeneracional com a mínim, perquè ha de resoldre l'alimentació de les persones en totes les edats, per tant no tothom està en condicions de resoldre el seu proveïment. I aquestes solucions poden ser familiars, en els orígens, familiars, tribals i institucionals d'alguna altra manera. I jo em centraré en un període històric que comença quan les ciutats van creixent i es fan importants, i em centraré en Barcelona. I Barcelona comença a ser una ciutat que s'institucionalitza cap allà als segles XII-XIII. És a dir, no 2.000 anys, però quasi 800 anys És evident que una mica també abans es veia, és a dir, en funció dels recursos disponibles, de les dinàmiques socials, del context històrico-polític econòmic, es troben solucions de pacte entre els diferents agents i els diferents interessos. La cultura del proveïment alimentari és més necessària en els nuclis urbans que en el context rural, i per això vam començar el nostre estudi al segle XII-XIII, que és quan Barcelona es comença a institucionalitzar. La primera institució important és el del govern de la ciutat, el Consell de Cent, que comença amb una certa feblesa en un context de domini reial i senyorial. I el proveïment en aquest context està en mans d'aquests senyors jurisdiccionals. Quan dic els instruments, les eines, els edificis, què vol dir? Que el forn és del rei o la peixateria és del rei. Barcelona té moltes institucions de proveïment, però qualsevol dels llocs de l'entorn, nuclis urbans, quan dic nuclis urbans no cal que pensem en nuclis urbans molt grans. Una ciutat com Sabadell, que és la que jo he estudiat a fons, doncs potser tenia 300 o 400 habitants i el forn era d'un senyor jurisdiccional i la carnisseria també d'un altre, perquè Sabadell tenia diferents jurisdiccions. Per tant, hi ha una dependència del proveïment respecte d'unes instàncies superiors que, a mesura que la ciutat es fa gran, intenta frenar. Per tant, hi ha un procés, que és el que després parlarem de la desmunicipalització, però hi ha un procés de municipalització, és a dir, de conquerir aquells drets que eren o reials o senyorials i fer-los urbans. Serà el Consell de Cent el que gestionarà això. Per entendre, hi ha un exemple. Una cosa última és que Barcelona no és única. Aquest procés és a tot el conjunt de l'Occident europeu. Hi ha estudis sobre París, sobre Anglaterra, són processos, el feudalisme, el capitalisme, són processos a l'Europa occidental
que recorren tot el territori. Altra cosa és més enllà, cap a l'est o més al sud. I en síntesi voldria que entenguéssim 3 sistemes. Aquest sistema que hem dit que estava en mans dels senyors i dels reis, els reis, la majoria de conquestes, ara anem a darrere el petroli, però en aquell moment anaven a darrere el blat. I l'expansió catalana cap a València, cap a les illes, cap a Sicília, és anar a buscar cereals. Sicília és el gran proveïdor de cereals de la ciutat de Barcelona. Quan el rei ha de fer una d'aquestes campanyes, què fa? Demana recursos a les ciutats. Què fa la ciutat, el govern, els petits governs que després es van fent com més sòlids? Doncs li demana compensació, potser li demana el forn, potser li demana la peixateria, perquè quan diem que el forn era del rei vol dir que per fer servir el forn o per anar a comprar peix hi havia uns impostos que anaven al rei. Doncs aquest procés de municipalització dura 2 o 3 segles. Tampoc, les coses no canvien d'avui per demà. El que ara estem plantejant o plantejàvem aquí a la taula, potser no és d'avui per demà, però són processos que hi ha d'haver gent al darrere que va i apunta. Potser no sap ben bé cap on acabarà, però... I hi ha un exemple molt interessant, que és el de la família Sant Climent, els 3 sistemes, perdoneu, el proveïment controlat pels senyors, un proveïment organitzat pels consells municipals, que es consolida, és bastant fort al segle XIV i dura fins al principis del segle XIX, fins a finals del segle XVIII, és a dir, XIV, XV, XVI, XVII, XVIII, 5 segles amb aquest sistema, que després entraré una mica més per entendre què volia dir, que el proveïment estava controlat pels consells municipals. El de Barcelona, a Barcelona, el de Sabadell, a Sabadell, i el de Mataró, a Mataró. I per què no hi ha un mercat unificant ni hi ha un estat que estigui per damunt? Hi ha aquestes unitats polítiques que són els regnes, els comtats, però diguem-ne hi ha aquestes dinàmiques. La ciutat és quasi tant, ha de negociar amb el rei o el rei ha de negociar amb la ciutat si vol recursos. I un últim que s'introdueix al segle XIX, que és el sistema de lliure mercat, que entra en el sistema liberal capitalista i que dura fins avui. Per entendre de què parlem, jo he posat les xifres de l'evolució demogràfica de la ciutat de Barcelona. Al segle XIII, quan comença aquest procés de municipalització, parlem de 20.000 habitants. A principis del segle XVIII, és a dir, un creixement relativament modest, hi ha 35.000 habitants. Al segle XVIII fa un salt molt important, de 35.000 passa a 100.000 habitants. A finals del segle XVIII, quan encara no s'han incorporat els pobles del Pla de Barcelona, té 300.000. Amb els pobles del Pla de Barcelona arriba a 500.000. I a 1930 ja té 1 milió d'habitants. Un exemple de com era aquest proveïment previ a la municipalització. I la municipalització construeix un sistema que hem dit de mercat alimentari protegit. Aquest sistema anterior, hi ha un exemple que ja us parlo, d'una colla d'articles que estan en un llibre que després us ensenyaré, no tant per fer-ne propaganda, però perquè aquell que tingueu interès pugueu buscar més informació. La família Sant Climent era la burgesia barcelonina que s'havia enriquit comercialment, esdevenia pràcticament aquests senyors jurisdiccionals que hem dit, perquè agafaven territoris, feien pagar impostos pels circuits. La família Sant Climent tenia es controlava bona part del proveïment de cereals que arribava a Barcelona, perquè el cereal era el producte principal, el pa era el producte principal i el cereal era molt escàs en aquesta zona de Catalunya, a la zona occidental de Catalunya, i controlava també pastures per allà on passaven els ramats que arribaven a Barcelona. Amb això, impostos. Per tant, la ciutat de Barcelona, per fer venir cereals, per fer venir ramats, havia de fer unes despeses. Per tant, és lògic que a mesura que el Consell Municipal pot, es desfà d'aquesta dependència. Arriba un moment que
Barcelona compra una vila a Flix, que estan a la Conca de l'Ebre, que és de l'Ebre, els rius i els mars són les autopistes fins al segle XX, fins al segle de l'automòbil. El cereal arribava per l'Ebre, arribava cap a Tortosa, Barcelona compra la vila de Flix i d'allà porta els cereals directe a Barcelona. Què vol dir? Una capacitat econòmica important. Ho pot fer, potser la ciutat de Barcelona en un moment determinat. No ho podia fer abans o no ho podia fer després o no té l'oportunitat de fer-ho, perquè si els Sant Climenç no tenen problemes econòmics no s'ho venen això. És a dir, que són dinàmiques, ara, diguem-ne, com el Sant Climent n'hi ha d'altres i són resultats diferents, però m'ha agradat veure això perquè és abans de la possibilitat de municipalitzar aquests serveis. Ara, en el cas dels primers drets de la ciutat de Barcelona, per exemple, aquest dret sobre la ciutat de Flix, alguns drets sobre les peixateries, sobre algun altre establiment, comencen a institucionalitzar-se a partir del 13-14. Aquests drets, a l'adquirir aquests drets, la població fa un sacrifici econòmic, en certa manera. O sigui, no surten d'enlloc aquests diners per comprar els drets sobre Flix o per comprar el forn o els drets de forn, de coure pa. Llavors, aquest esforç col·lectiu, que el fan amb diferent proporció la societat en funció dels seus recursos, tenen una contrapartida, originen drets. Has fet un esforç, tu tens dret a controlar la gestió d'allò que ara ja és de la ciutat. I els consells municipals, i mirant les actes dels ajuntaments, es veu que la principal preocupació és la gestió d'aquests serveis de proveïment. Les fleques, les carnisseries, les peixateries, es fan subhastes anuals, qui dona millors condicions, i aquests establiments, són l'estil de la ciutat que sigui, en aquest cas ara parlem de Barcelona, amb règim de monopoli. No hi pot haver cap més fleca que aquest dret que té aquest ajuntament. No n'hi pot haver cap perquè no hi ha lliure comerç. És un dret que té sobre la carnisseria i no n'hi pot haver cap altre. I si algú vol vendre carnisseria, doncs el Consell Municipal el fa fora. És a dir, m'agrada pensar i transmetre aquesta idea que els monopolis que han estat tan denostats pel liberalisme havien tingut la seva funció reguladora, de garantia, és a dir, l'Ajuntament tenia el monopoli, el ciutadà tenia dret de controlar la gestió d'aquest monopoli i si no protestar, i veurem alguns exemples de protesta, i el Consell tenia l'obligació de governar-ho bé. El bon govern són termes d'antic règim, però el bon govern consistia en això, garantir que es feia bé allò que era col·lectiu. Ara jo, que abans ho he comentat, sembla que ho idealitzi. Aquí també hi ha conflictes. No sempre hi havia bon govern, no sempre hi havia bona gestió, és a dir, però el sistema era aquest, era un sistema municipal amb uns drets i una obligació de bon govern. I és el que un historiador anglès que els historiadors apreciem molt, que és E.P. Thompson, va denominar com un sistema d'economia moral. O sigui, no hi ha l'interès individual, no hi ha l'intercanvi lliure, hi ha un pacte ciutadà sobre la fleca, la carnisseria i els altres establiments. Entre els drets que va adquirir, el destaco perquè és allà on nosaltres hem començat el nostre estudi, més significatiu per a Barcelona en termes de proveïment, n'hi ha un que diu Vive el Gràcia, que atorgat per Alfons III de Castella, el 1329, ja som al segle XIV, és a dir, ja hi ha hagut un procés que permet a la ciutat de Barcelona fer front a caresties, fent inventari d'existències, això de dir, ara aquest any hi ha hagut mala collita, a veure quan tenim entre tots, prohibint la sortida de cereals, és a dir, si tenim poc cereal, ningú d'aquí pot vendre cereal a fora, ha de quedar aquí a la ciutat.
subvencionant importacions, com que ens en falta, ara és car perquè en general les males collites no són només d'aquest territori. Barcelona es nodria del mar, venia de Sicília, venia fins i tot del nord d'Europa. Si hi ha una mala collita i s'ha de fer venir de molt lluny, això costa més. L'Ajuntament podia subvencionar o subvencionava importacions, és a dir, havia de fer el que fos perquè arribés al cereal, o creant estocs reguladors. Barcelona, que té el mar, tenia un avantatge, perquè per mar podien arribar molts productes. En general, parlem sempre dels cereals perquè és el més escàs, perquè la carn podia venir del Pirineu, venia de França, no era tan problemàtic, però el cereal ho era molt, i el pa era el producte més bàsic. Llavors, un estoc regulador vol dir que si els comerciants han portat cereals i el volen vendre a preu molt alt perquè és escàs, si l'Ajuntament té un estoc regulador, allò ha de baixar. Per tant, hi ha unes dinàmiques econòmiques en les quals l'Ajuntament, he dit l'Ajuntament, i perdoneu, però no es pot parlar d'Ajuntament fins al segle XVIII, és a dir, el Consell Municipal, que en el cas de Barcelona és el Consell de Cent. A Barcelona, al tenir el mar, té aquest avantatge i poden arribar cereals per mar. I Barcelona, en general, és a dir, el tenir el monopoli no vol dir que sempre ho gestiona qui té el monopoli, vol dir que decideix si aquell monopoli el gestiona o pot atorgar la llibertat en uns determinats aspectes d'aquella producció, d'aquell proveïment. En el cas de Barcelona, deixava lliure, en general, deixava lliure el comerç de cereals, és a dir, els comerciants que s'espavilessin i portessin tant cereal com poguessin. Barcelona es reservava aquesta capacitat de fer baixar preus si pujaven, d'anar-ne a buscar més lluny quan els comerciants no els hi sortia a compte i no els portaven, però segur que taxava el preu del pa. Per exemple, a Madrid, en un altre context, té molt cereal al voltant i aquest cereal corria el perill de que anés cap a altres territoris. Madrid regulava que arribés el cereal a la ciutat i taxava el preu i deixava lliure el preu del pa. És a dir, que són dinàmiques que en funció de les condicions les ciutats posaven o aprovaven, en certa manera, o pactaven amb els seus. Clar, per sostenir tot això fa falta una política fiscal. Per tant, l'altra cara del proveïment són els impostos. I algunes ciutats europees tenien sistemes d'imposició directa, la ciutat de Barcelona més aviat va optar per la imposició indirecta, per gravar els productes. Una de les, per exemple, dels recursos era imposar impostos en els pans de major qualitat per subvencionar els pans més senzills, per exemple. És a dir, jo ara parlo molt en general, s'ha estudiat cada ús, s'ha estudiat quines normes, vull dir que jo us ho dic en línies generals. Per exemple, també feia impostos sobre l'ús de pesos i mesures i que estem en una època hi ha l'exempció de la catedral i d'altres institucions religioses. Aquests no pagaven impostos durant tot, fins a la Revolució Liberal no van pagar cap impostos. Fins i tot la catedral i el Consell Municipal van tenir molts conflictes perquè la catedral, que tenia els havien deixat molt territori i tenia possibilitat de tenir molt cereal, feia pa i el venia i feia competència en el monopoli municipal. I aquí també hi ha tot un capítol que parla d'aquest conflicte entre la catedral i el Consell Municipal. En tot això ja hem arribat a la idea que el pa era el principal, l'aliment més bàsic, i que era insuficient. Jo ja us he avançat que hi havia llibertat de comerç de cereals, que es controlava el preu i que es podia fer aquests impostos sobre el pa de més qualitat quan calia.
I en l'estudi llavors ja com es controlava la carn, com es controlava el peix, que també era la peixateria també era monopoli municipal. El 1700, aquest és una imatge molt bonica que està al Museu d'Història de Barcelona, que és el Mercat del Born al segle XVIII. Aquí va haver-hi, tots els mercats eren a l'aire lliure, a les places o als carrers, i per tant hi ha una dinàmica social a l'entorn dels mercats molt interessant. Però també era el lloc del conflicte. A continuació, quasi bé, us parlaré del conflicte de 1789, que és un motí molt important a Barcelona, perquè van augmentar el preu del pa. Fins aquí, fins a 1714, abans de la Guerra de Successió, les institucions municipals hi havia tot aquest sistema, totes aquestes interrelacions. A 1714, que se n'ha parlat tant l'any passat i fa 2 anys, al 1714, Ciutat de Barcelona perd una guerra i les institucions reials confisquen tots aquests béns del municipi, és a dir, a partir de 1714 el municipi ja no té ni fleca ni carnisseria, passen a domini senyorial i la Reial Audiència o els representants del rei els que dictaran les normes adequades al proveïment de Barcelona. I, en certa manera, és un segle, el segle XVIII, des de 1714 a 1789, que ara en parlaré, i fins a principi del segle XIX, que ja no regeix aquest sistema que hem anat. És un principi de desmunicipalització, però la veritable desmunicipalització ve al segle XIX, que ara després faré una mica el resum. Al 1789, què va passar? Hi ha un motí impressionant. 1789 és l'any de la Revolució Francesa. Què passa? Comença perquè falten cereals. Tota Europa, el 1788 i crec que el 1787, hi ha males collites de cereals. Llavors, el proveïment, ja el creixement demogràfic ja és important a tota Europa, el proveïment costa més de gestionar i el juliol de 1789 comença. I també no hem de ser esquemàtics, a darrere fons hi ha conflictes polítics importants, o sigui, potser hauria estat una protesta com moltes altres que no les he citat, però ja hi ha tot un procés històric que fa que aquell sistema hi hagi pressions per canviar-lo. A França acaba amb una revolució que canviarà la història de tota Europa i Amèrica. A Barcelona, abans del juliol de 1789, hi ha un motí impressionant perquè el cereal és car i mentre que en altres moments el Consell Municipal havia fet que no pugés el preu del pa i havia augmentat potser l'impost d'un altre tema, la Reial Audiència autoritza l'augment del preu del pa. I al febrer de 1789 surt la gent al carrer, crema la fleca, crema el pastín, que és allà on es fabricava el pa, cremen el palau del governador. És a dir, hi ha 2 dies impressionants de mobilització. Aquesta és la més impressionant i hi ha llibres que els expliquen en detall i estan citats en el llibre que després us ensenyaré perquè pugueu fer un seguiment aquells que tingueu més curiositat. No només Barcelona, a Sabadell arriba uns quants de Barcelona i a Sabadell també hi ha un motí no tan important i intenten cremar el magatzem de cereal, es crema només la porta i per aturar el motí a Sabadell es pacta que l'any que ve la carn serà a meitat de preu. Ho dic per aquesta capacitat, o sigui, l'Ajuntament que té el monopoli de la carnisseria, això és a Sabadell, pot dir, doncs l'any que ve, quan faci la subhasta de la carnisseria, perquè a vegades aquests monopolis els gestionava l'administració municipal, però també li era pràctic subhastar-ho, qui donava millors condicions era un ingrés directe a l'Ajuntament, si no era tot l'any que l'Ajuntament també ingressava. Quan es va fer la subhasta, i era cada any que es feien subhastes de la fleca, de la carnisseria, de la peixateria, quan es va fer la subhasta a finals d'any, si cada any ingressaven 400 lliures, aquest any van dir acceptarem màxim 200 lliures i els que competiu aneu oferint que la carn sigui més barata. Molt bé.
hi va haver què vol dir? Que l'Ajuntament ingressa molt menys. L'Ajuntament al segle XVIII, ja puc parlar d'Ajuntament, tindrà un problema. Com ho farà si ha de pagar a més el mestre o ha de pagar... Té la meitat de recursos. Després veurem com ho pot resoldre. Per tant, arriba un moment que el Consell de Sabadell, o l'Ajuntament, perquè ja es parla d'Ajuntament, dubta i diu, bueno, va, doncs augmentem el preu de l'ingrés. I a fora tenen un motí. O sigui que aquesta dinàmica, veïns, Consell, la gent era conscient del que es feia, i quan diuen rebaixar el preu de la carn, doncs diuen rebaixar el preu de la carn i ho han pactat per acabar un motí. Esclar, si l'Ajuntament ingressa la meitat del que ingressava habitualment i si resulta que té menys despeses aquell any, doncs mira, res. Però si no li arriben els recursos, què pot fer? Demanar fer un préstec. Si és així, a la llarga ho acaben assumint tots els veïns. Però també pot fer un repartiment entre els majors contribuents. I llavors és una manera, una fiscalitat interna, perquè els majors contribuents estan pagant un preu, sí, és que em passa a vegades, estan pagant o estan subvencionant un aliment. I per tant hi ha una menor diferenciació social en aquell context i en aquell moment. A Barcelona, després del motí, evidentment el preu del pa va tornar al que era habitual. Al Baix Llobregat també ho he estudiat i intentaven tenir també aquesta rebaixa de preu i no la van aconseguir. Per tant, també depèn de les dinàmiques socials de cada territori que s'aconsegueix més o menys. I aquest seria doncs un episodi concret. Però ja érem molt al final d'aquest sistema. El lliure mercat pressionava ja des de mitjans del segle XVIII els comerciants, els mateixos governs, que clar representen uns determinats interessos, demanen que aquests monopolis, i doncs hi ha totes les teories de desacreditació d'aquests monopolis, i el discurs és, si s'aboleixen els monopolis, el blat circularà amb més llibertat i n'hi haurà més perquè l'interès de les persones és guanyar diners, és a dir, es tendeix a una economia de l'interès individual. Ja va quedant amb erosió aquella economia moral que havia regit durant aquests segles. Hi ha uns quants moments clau, és a dir, la introducció del lliure comerç tampoc és d'avui per demà, o la introducció del sistema capitalista. Des de mitjans segle XVIII fins a mitjans segle XIX, això no es consolida. Per tant, són més de 100 anys. També és un procés europeu, no és només ni català ni barceloní, és un procés europeu. I hi ha un primer intent el 1766. De l'escola us sona el motín d'Esquilache, a lo millor. El 1766, Carles III va decidir fer lliure el comerç de cereals per aquesta pressió dels comerciants. A més, és lògic que és a Castella, perquè justament, dèiem, Madrid controla molt que arribin tots els cereals i els productors de cereals el que volen és vendre'l al millor postor. Carles III aprova. Què passa? Esclar, allà on poden pagar-lo, car el paguen, i allà on no en tenen, hi ha un motí que és a Madrid, és a València, és a Saragossa, molts punts del territori. Uns motins. Un motí no és allò un dia, un moment, no, són conflictes de llarga durada que cada territori... A Barcelona no, perquè Barcelona ja tenia lliure el comerç de blat i controlava el preu del pa. Una circumstància, i per tant aquest motí de 1766 no va afectar Barcelona. Però a França, això que dèiem, no són processos aïllats. A França, el 1775, després d'unes males collites al 73 i el 74, un ministre, el Turgot, que potser també us sona, decreta la llibertat de cereals. I hi ha uns avalots, uns motins, o sigui, hi ha molts graus de protesta popular que encara, diguem-ne, no es pot parlar ni de vagues, sinó que la terminologia seria clams, perquè surten a cridar, a protestar,
i amb això a vegades ja aconsegueixen, i això no pot ser. Avalots que sortien amb eines amenaçant, però no hi ha destrosses, i el motí és una acció que destrossa. La guerra de les farines, per tant, a França retrocedeixen amb la liberalització del comerç de cereals. I al segle XIX ja es van introduir els governs liberals que introdueixen la representació política, perquè fins ara els consells municipals, fins al segle XVIII el Consell Municipal era elegit a sorts, la insaculació que diuen eren sacs, eren 3 sacs, representació de 3 sectors socials, i sortien uns quants de cada sac. Per tant, a l'Ajuntament passava pràcticament tothom, era un dret ser insaculat, o sigui, no era ben bé tothom, però de 3 sectors socials de la ciutat passaven a ser el govern de la ciutat. Al segle XIX és el rei o els seus representants que designen governs, i al segle XVIII, i al segle XIX el liberalisme introdueix la representació, les eleccions. Això ens sembla, doncs hi ha una major capacitat d'intervenció, però alhora que s'ha introduït aquesta major capacitat d'intervenció, de representació, s'ha buidat els ajuntaments de competències. Allò que podien fer fins a aquell moment, que era gestionar si volen pujar el preu del pa o volen fer un repartiment entre els majors contribuents per abaratir la carn, això ja no ho poden fer. Es construeix l'estat centralista espanyol, amb la qual cosa tota la normativa procedeix de Madrid, del govern central. Per tant, és allò, hem fet un pas endavant, un pas endarrere. Es construeix un estat centralista espanyol, el marc jurídic ja no és municipal sinó que és estatal, hi ha una major representació política o representativitat, però hi ha menys recursos. Aquells béns que eren del municipi, doncs què els hi passa? Hem vist, Barcelona el 1714 ja els hi van requisar, però als altres llocs hi va haver un procés legal també d'anar desproveint. No entraré en detall, hi ha el que en diuen la desamortització, però el 1855 hi ha l'última llei, que és la de els béns municipals s'han de posar a la venda, i ja està, i és una llei i els municipis ho han de fer i ja està. Per tant, ni les fleques ni les carnisseries, tot i que, com que ja estem a mitjan segle XIX, ja ha passat aquells 100 anys d'indefinició sobre si liberalisme o control o economia moral, ja s'han desvirtuat molt aquestes institucions. La gestió de la fleca i de la carnisseria ja, com que poden intervenir altres fleques, altres carnisseries, al municipi aquests béns, quan se'ls vengui, ja no valen pràcticament res. És a dir, que tampoc és una font d'ingressos, perquè en aquest moment, mira, els ajuntaments van tenir uns ingressos importants, a part que la llei preveia que una part s'anava a l'Estat i una altra part quedava pels municipis. Barcelona, durant el segle XIX, el que passa és que és diferent d'algunes altres ciutats. Barcelona és la primera ciutat industrial de la península i té una classe burgesa i té una classe obrera que s'ha anat creant amb el procés d'industrialització amb unes condicions diferents de la societat d'altres llocs. Aquí a Barcelona, quan hi ha un conflicte, es crida pa i treball, i potser a Salamanca es crida pa barat. És a dir, encara funcionaven amb uns sistemes del que ja aquí s'ha anat deixant enrere, que és el preu del pa i aquesta confiança amb les institucions municipals. Però Barcelona, que s'ha industrialitzat, ja té molta població que té salaris, i els salaris han passat a ser més importants que els preus per als nivells de vida de la població. És a dir, que al segle XIX i XX el salari és la peça fonamental dels nivells de vida. Per això es creen institucions o organitzacions per
també defensar els nivells de vida, però que ja no són aquelles altres formes que hem vist en el segle XVIII i en el segle XVII. I les protestes que hi hagin, que també hi ha moments que falta el cereal, clar, no tenen la incidència que tenien. Protestar fins al segle XVIII era que l'Ajuntament decidís canviar de polítiques, però protestar al segle XIX l'Ajuntament no pot fer res. És l'Estat que té la norma general, la llei. Per tant, aquí és on veiem la desmunicipalització del proveïment alimentari. És lliure, comerç, l'Ajuntament no hi pot incidir gaire, però, diguem-ne, en el cas de Barcelona, que té aquesta xarxa de mercats, també és un procés interessant perquè no té recursos l'Ajuntament, hem vist que els han tret els recursos perquè aquests propis municipals, quan feien la subhasta, ingressaven a les arques municipals els seus recursos. No té recursos i no es pot permetre que una ciutat industrial i obrera no funcioni, no hi hagi pa, ni els mateixos empresaris o comerciants ho poden permetre. Per tant, aquí hi ha d'haver una transformació, un procés que condueixi a estabilitzar això. Entre altres coses, el segle XIX és el segle del creixement urbanístic de Barcelona. A la mesura que hi ha una burgesia inversora en els temes de construcció de la ciutat, és el moment d'enderrocament de les muralles, el moment de construir el carrer Ferran, el carrer Princesa, l'Eixample, cap a finals. En aquesta construcció, aquesta iniciativa inversora, entra l'Ajuntament amb voler fer obra pública perquè hi ha moments de crisi i d'atur obrer que l'Ajuntament pensa que amb obra pública pot anar resolent. I entre l'obra pública planificada per l'Ajuntament, que entre ella hi ha l'enderrocament de les muralles, el carrer Ferran, el carrer Princesa, hi ha la construcció dels primers mercats. La construcció dels mercats no estava, a principi del segle XIX encara no ho pensen en un mercat, tot era el carrer, la Rambla era també un mercat, i en 1827 encara hi ha un projecte de l'Ajuntament de Barcelona de fer de la Rambla, a la Rambla, a fora, una renovació perquè sigui un mercat a l'aire lliure més modern. Clar, això després és una cosa ja pàgina passada, perquè les circumstàncies porten a què? Hi ha una bullanga impressionant en 1835, que cremen convents, que potser us sona, és el malestar en general polític, econòmic, social, i els dos convents dels cremats són Sant Josep i Santa Caterina. Santa Caterina serà un mercat i Sant Josep serà un altre mercat, que és el de la Boqueria. El 1835 cremen aquests convents, quan encara no havien executat aquest projecte de mercat a la Rambla, i és una ocasió per pensar que en lloc de posar-lo a la Rambla, al mercat, el posen en el territori d'aquest convent de Sant Josep, per això Sant Josep, Boqueria. Sant Josep, i em sembla que és en 1840 que posen la primera pedra, i Santa Caterina, un altre, d'això hi havia l'any exacte. Després, als anys 70, segueixen amb dos mercats més, el Born i Sant Antoni. Hi ha tots dos que són estructura de ferro. I a partir d'aquí, i quan ja s'annexionen els territoris de l'entorn, a principi del segle XX, hi ha una vintena de mercats en el territori, que és Barcelona i els pobles del Pla de Barcelona. Amb això l'Ajuntament ha introduït una capacitat d'intervenció amb preus, com que és ell el propietari de les parades donen ingressos majors que no pas les despeses que l'Ajuntament, per tant l'Ajuntament té una font d'ingressos que no tenia, pot controlar la higiene, pot intervenir en certa manera en alguns altres camps,
poc a poc i més o menys, diguem-ne, perquè també fa un escorxador, tot això són intervencions municipals i, diguem-ne, arribem en aquest mapa que més o menys coneixem avui dia, que ha tingut alts i baixos, diguem la guerra, que és un parèntesi de carestia i encara en temps franquistes fan alguns mercats, i la decadència dels mercats ve cap allà als anys 60-70 i l'Ajuntament, a partir de la democràcia, recupera aquests mercats a Barcelona, mentre que en altres ciutats s'han abandonat. I, per tant, tenim una situació, potser, uns instruments en mans municipals que potser són eines que poden tenir vies de futur. I aquí acabo. Moltes gràcies.